Sant Josep de sa Talaia, Eivissa, deixarà d'encarregar-se del manteniment de fins a 45 camins públics. És el resultat inicial del nou inventari municipal que demà acaba el període d'al·legacions. L'Ajuntament vol deixar de pagar reparacions a vies rurals que en la majoria de casos només donen servei a cases o a negocis particulars. Hi ha altres casos, però, com el del camí vell de Jundal, que és molt emprat per senderistes i ciclistes, per exemple, en la cursa de muntanya Sant Josep Extrem. No sabem fins a quin punt el fet que l'Ajuntament es despreocupi d'aquests camins pot acabar fent que desapareguen. Ells ja reconeixen que n'hi ha molts que han desaparegut i ara si deixen d'ocupar-se'n, el següent pas serà que els veïns s'entenguen entre ells i ens barrin el pas, com ja està passant a molts llocs. Tres són els criteris que s'argumenten en l'inventari nou, que recull 179 camins municipals. Primer, que existissin abans del 1956. En segon lloc, que formin part d'una xarxa i no es tracti de camins aïllats. I per últim, que disposin de serveis municipals d'aigua o clavegueram. Aquells camins que només arriben a una o dues cases o tres cases, que són camins purament particulars, doncs no haurien de ser públics perquè no tenen una utilitat pública. Sobre la preocupació de l'accés a peu o en bicicleta, algunes de les vies desinventariades des del consistori consideren que seguiran sent accessibles. Que no estigui inventariat no vol dir que deixi de ser d'ús públic. Això és molt important entendre-ho, perquè clar, si no és teu, tu no pots tancar algú que no sigui teu. L'Ajuntament inverteix de mitjana 100.000 euros a mantenir camins, 200.000 enguany per mort de les pluges passades. El camí d'Anadentals a Sant Agustí o el d'Esboldador a Cala d'Hort són altres dels que deixaran de ser públics.